el Max? Emocionat? Sí. I hem començat amb mal peu, nois. S'ha enfadat el senyor perquè volíem passar uns sucs. El Max i jo anem exclusivament a París per anar a un concert. I jo porto el meu outfit temàtic de Tyler, the Creator, com a cremografia. El Max també va verd al pino, mira. Va, ensenya, ensenya. Estem al tren o al metro, encara no ho sabem, anant a la Torre Eiffel. A mi m'està sorprenent, t'ho juro que sempre he tingut mala imatge de França i les dues últimes experiències franceses que he tingut són bones. Tu? Yes, sir. Què tal, Joana? Molt bé, molt content. Hem d'anar del transport públic a la Ferrer. Fa un temps. Què et passa amb el Moulin Rouge? És una merda, això. Jo ho havia vist sempre als Insta Stories i pensava, mira que xulo. És una merda. Està buscant algú per esmorzar i no coincidim. No volem lo mateix. Quan demano un pan o xocolat i em donen més xocolata. Ens hem quedat a veure com enreden a la gent amb una espolsera. També perquè volem descansar les cames. Li han tret, s'ha rajat la tia. Nosaltres ens han dit Sexy Boy en Lady Gaga. Sexy boy, Lady Gaga. Sí, no? No, la vídeo, no. No vídeo? No vídeo. No vídeo. Vinga, ara. Et veu només el cap, nen. Surt d'aquí. Break your heart. Jo crec que ara és un bon moment per cantar i ballar la nostra cançó preferida. Anem a cantar i ballar la nostra cançó preferida. Jo canto i tu balles. O al revés, al revés. This life won't be the death. Run to my dip, run on my dip, run to my dip, run on my dip, run to my dip, run on my run to my dip, run on my dip. Wake up, like the blunt I put out for I fell asleep. My bitch look like she Cherokee, my crib look like I'm selling keys. My dick feel Ara canta la cançó del Louvre. Comida. Te la poso de fondo, si No, vols. és igual, no vull. Va, te la posaré. Que no vull. Hey yo, hey yo, yeah. Oepa! Hey yo, it's the 1-2 checker, yacht, triple decker, set up shop. I touch the ceiling on my test run legends. All crazy stupid, I'm the next one. Fingers, for me it's okay. El Max està enfadat amb mi i ara s'acaba de comprar unes bambes i està de bon humor. I ara anirem a menjar a un restaurant boníssim i baratíssim. Si no molt cansat, quan toquis els collons? A dormir. Calla, cony. Però com m'entens El Max està encantat amb l'espera. Mira, són vips, Pardon me!
Això és tota la cua que tenim davant. No obren portes fins d'aquí una hora. El Max ja està dormint un altre cop. I estem jugant als crucigrames. Mots encreuats. Yeah. I'm sorry. I'm sorry I don't see you more. I'm sorry that the 4 minutes was... Ara jo em ficava una miqueta de desodorant, no? No. Ara tampoc és per tant. Què fer? La puta mierda. Time to eat. I hope you like it the same way I like. Avui ens ha sortit tot bé. Estem sopant gratis perquè s'ha oblidat de cobrar-nos. El Max ha aconseguit 2 regals. Ha aconseguit la tovallola suada del biliari i ha aconseguit l'ampolla d'aigua de la que havia begut el senyor Tyler, the Creator. Res pot sortir malament. Ara un kebab fins a les 3 del matí a esperar el bus. Som imparables. No sabem què fer. Ens queden encara 2 hores. No sabem per què la persona aquesta o... No, Ah, passant el rato. crec que s'haurà quedat flipant. El Max vol morir.